doncs han tingut la gentilesa de regalar-nos aquestes invitacions. 93 536 13 21. Al final ho has decidit, marxaràs de Barcelona, compliràs l'idil·li d'anar a viure al camp. Ens has avisat a tots, ja ho has dit als de la feina. Has ficat ambicions dins caixes de cartró pressionat. Vols fer un regal especial? Et ve de gust aprendre coses noves? Has de fer un dinar o sopar per als teus amics, amigues? Doncs et ve de gust un show cooking? Vols fer un menú degustació? Però això sí, sense moure't de casa, confortablement, a casa teva, i a vegades no tenir ni que preocupar-te de fer-lo tu mateix? Doncs qui millor que aquesta persona que tinc jo ara aquí mateix, que és en Pere Cardona, que sempre és una alegria tenir-lo, perquè jo tinc un record fantàstic d'ell. Sempre que hem estat junts hem fet programes al principi, te'n recordes? Aquelles músiques que no li agradaven a ningú i que nosaltres ens ho passàvem tan divertit. I la gent també, perquè tothom et trobava a faltar, les coses com siguin. Doncs ara en Pere Cardona reinicia aquesta idea seva de fer que la cuina no surti de casa, però que tinguis un professional que te la pugui ensenyar. I aquest professional, doncs, és en Pere. Oi, Pere, que és això el que tu vols fer? I tant, i tant. Són a la segona temporada dels cursos de cuina. Abans de res, bon dia a tothom. Bon dia, és veritat. A tota la gent que estigui netejant, allò... O que estigui fent el dinar. El dinar és el millor moment de dir un bon dia, perquè és el millor moment del dia, quan olores a menjar. Doncs sí, és la segona temporada ja que reemprenem aquests cursos de cuina, i dic reemprenem perquè aquest cop ja s'afegeix més gent i ja és un altre tipus de classe de cuina. Abans era classes de cuina a Voleio, entenent que hi havia des de cuina mediterrània, cuina de sensacions. Això no ho deixem, però afegeixo... Ampliem unes altres cosetes més curioses i de cara ja a gent gran i de cara a gent que no es pugui moure massa de casa. En aquest cas tenim la cuina del dia a dia, que ja no només és per joves o perquè els joves més o menys es fan qualsevol cosa i ja està. Però és per aquesta gent gran que o li costa sortir, té alguna invalidesa, té alguna... Bé, que li costa caminar, doncs jo... En aquest cas m'ofereixo per anar a fer per preu quasi de pizza, o sigui, de pizza telepizza, m'ofereixo a anar a casa seva, fer-los el dinar i anar-me'n. Cap problema, els hi vaig a fer la compra, els hi faig el dinar i me'n vaig, sense cap compromís. Això ja són preus que ja parlaríem amb ells, però que és molt econòmic i que a mi em soluciona molt i amb ells també, en el sentit de que és un moment, puc anar-hi tant a les 9 del matí com a les 10 com a la 1, els hi compro i què et dic i els hi faig el dinar. Però també altres coses que es pot fer, però aquest és de remarcar perquè és el nou hit que tinc, que és el més interessant, perquè la gent gran molts cops està oblidada i molts cops no hi ha un reconeixement, sempre tenen de comprar altres coses o li compren... Hi ha una mica de show, i en aquest cas apuntem en aquí. Després també hi ha la classe de cuina típica i tòpica que ja fèiem, però que en aquest cas ja no hi ha un mínim de persones. Ja pot haver des d'una persona, classe particular, a 10, 15, 20, el que vulgueu. Si hi ha més de 20, compreu-me un micro o alguna cosa, perquè no tinc tanta veu per anar a fer. O despedides de soltera, el que vulgueu, o de solter, també cauria. Després, els espectacles culinaris a casa. Nosaltres, en aquest cas sí que parlo de nosaltres, perquè vindríem un parell, 3 de persones, jo faria el sopar, el dinar, però pot anar acompanyat de espectacle musical, un parell de persones ens venen a fer uns temes de música, i l'altre vessant és 2 persones en format teatral, una mica comedians, una mica així, fer una mica de benvinguda, una mica de que se senti la gent, coses especials que no tampoc és tant de pressupost. No és tant de pressupost i sobretot doncs que podem gaudir
i podem disfrutar d'una cosa que tenim a casa que podem, de vegades és molt car sortir fora, i no obstant, si et quedes a casa, ho tens i pots donar una sorpresa si fas un sopar, per exemple, especial amb els amics. Exacte. No dius res, ens reunim, anem Exacte. a sopar a casa i llavors es troben amb la sorpresa doncs, d'aquesta... Exacte. d'aquesta festeta, perquè realment al voltant del menjar, Pere, coincidiràs amb mi de que sempre hi ha una cosa de paraules, d'harmonia. Sempre. El menjar és l'únic que no pot prescindir l'ésser humà. És, de la música, mira, encara. De tot plegat encara pots anar passant la vida sense tindre masses coses d'aquestes. Però és que el menjar, si no menges... Home, la piràmide de Maslow, el primer que hi ha, la primera necessitat de la humanitat és el menjar. Evidentment, i per això també, a part de menjar el dia a dia, el cap de setmana ja és molt rutinari el menjar, molta gent ja diu, és que tinc de menjar, si el millor invent seria no menjar. Mentida. O sigui, tindríem de potenciar més el menjar i en aquest cas doncs, fer una mica d'espectacle, fer una mica de classe de cuina. Jo m'he trobat, per exemple, amb la primera temporada, de trucar-me un noi per fer un sopar romàntic, perquè tenia de fer-lo ell, es havia compromès amb la xicota, i li vaig fer jo. I el va passar per ell. O sigui, entenguent els filtres per una persona que no hi entén, doncs et tens de passar cap allà i fer-li. Va quedar encantada ella, i no explicarem al final, però... Bé, però música de violins posarem exactament, aquí, música de exacte. violins. De fet, és això, el cuinem amb tu, que ara hem canviat el terme cursos de cuina, ara ho hem passat a cuinem amb tu, perquè ja és més pròxim, és més directe, és més un servei ràpid i un servei que no et dificulta res, en el sentit de que jo vinc, si és per Mataró, cap problema, perquè jo em moc amb patinet per aquí i per allà, o sigui, cap problema. I si és per comarca, cap problema, també. I jo em moc per tot arreu. Sí, el Pere no té No. cap problema, amb cap tipus de problema. I això penso que també és molt interessant perquè pot ser un dissabte, però també pot ser un divendres, o pot ser un diumenge, o pot ser un dimarts, qualsevol un dilluns, dia de la setmana. Exacte, i per la gent gran pot ser un dia a dia. I també hi ha l'apartat d'assessorament de compres, de què gastes, què no gastes. Anem aquí, provem d'anar allà, i et vaig aquí, i de cop potser redueixes un 5%, un 10% al teu compte. I també per la gent gran que té unes pensions que cada cop són més baixes, també és important. Home, també és important, i sobretot el que reduint inclús, com tu ens estàs dient, un tant per cent a la despesa amb el menjar, no deixen de menjar molt bé. Exacte, no és Perquè, que continuen esclar, menjant bé. És que l'important és aquest, no? Exacte. Que l'alimentació no pot fallar, i sobretot les persones grans. Jo crec que és una cosa a tenir en compte, perquè a vegades es pensa en altres coses amb les persones grans. Exacte. Però amb això de l'hora de dinar, i que si no tenen mobilitat o si ha d'anar algú a fer-li qualsevol cosa, doncs vosaltres poseu ja una professionalitat. Exacte. I un ben fer, i sobretot el que tu sempre en parles molt, encara que no ho diguem davant del micròfon, és l'economia. Sí, i tant. Que tu sempre em remarques que, Mariluix, això resulta molt bé de preu. Sí, i de fet és això, és un acompanyament, i de pas fas companyia a gent gran, que també has de dir que estàs amb ells i que tu també aprens d'ells. Perquè, evidentment, jo tinc 28 anys. Jo no puc anar a ensenyar cuina a una persona de 70 anys. És que és impossible, seria de bojos. O sigui, la cuina la tenen ells. La cuina de sempre, de les àvies, en aquest cas. Potser l'home no és tant, però en el sentit de la dona jo no vaig ensenyar cuina. Jo li vaig a facilitar la vida, una miqueta. Tampoc seré Déu, però aquell momentet tindrem la xerrada de cuina, jo li passaré els fotocòpies, ell em parlarà de quan era jove, o de ara mateix el que li agrada de menjar, què no, perquè de fet el menjar s'ha anat, permeteu-me dir, perdoneu, però s'ha anat prostituint una mica en el sentit de teníem una base de una línia de menjar, i de cop els supermercats ho han inflat tot, els productes de fàbrica i tot, ja vinga, tira milles, i s'ha trobat que ja et venen la pastanaga pelada o la ceba picada. Et facilita això, d'acord, al dia a dia. Però també a la vegada tens pots de conserves contínuament, que cada cop són pitjors per la salut, cada cop augmentem en termes malalties molt greus, càncers i altres, i si anéssim a l'origen potser trobaríem que és el menjar, que és el nostre dia a dia que anem consumint tòxics. Bé, aquí estem, doncs, parlant amb aquesta manera de cuinar amb tu, que a en Pere se li ha acudit perquè d'alguna manera a ell li agrada sempre donar un cop de mà a totes les persones, i jo penso que a ell li agrada la cuina, però una cosa molt important, li agrada la gent. És bàsic. És bàsic. És bàsic jo per fer sempre, quan parlo amb tu, sempre em dóna aquesta sensació, no? Per fer unes classes així, o per fer anar a la cuina de la gent, o t'agrada la gent,
i t'agrada el teu ofici, mira, vés al metro a vendre estampetes o alguna cosa. Per què no? Perquè la gent és primordial, abans que el menjar i que tot. Jo ara, si em truca algú, no diré, són 10 euros l'hora. No, què pots pagar, què no pots pagar. Jo no li puc obligar a pagar un tant. Diferent gent jove que els hi pots dir, mira, tant per cada un i ja està. Però una gent gran no li puc dir, dona'm 30 euros per hora. És dir, llavors ja seria que diria, mira, no, em compro ja el supermercat sencer. I a través del llibre també, que hem tret fa relativament poc... Home, jo volia arribar a les 100 vinagretes. Ja m'he avançat jo. No? Sí, però és que, com que he vist que portaves una noteta aquí, pensava que potser hi ha alguna cosa més que vol dir... Ja ho anirem traient, no et preocupis. Ho anirem traient. Sí. Doncs jo el que volia és que m'expliquessis si estàs content de les 100 vinagretes d'autor. Mira, com sempre ho dèiem amb en Rubén, que és com el nostre fill, el llibre, estem molt contents, que està creixent molt sa, molt maco, i té molts amics. Cada cop té més gent al seu voltant, cada cop més extraradi, en el sentit de fora de Mataró, que sembla que a vegades no hi hagi vida. Barcelona, l'altre dia em van trucar de Calella, de Tarragona, van trucar que volien el llibre, que hi havia clients que els havien demanat el llibre. Per això nosaltres és un gran què. Això és un èxit. Que una persona de Tarragona et vingui, et vagin allà a la botiga i li pregunti 100 vinagretes d'autor el teniu? Els altres es queden a quadros perquè no coneixen el llibre. Clar. I tenen d'anar a Verkami, de Verkami picar nosaltres, però ho fan i ho acabem enviant i ho acabem fent. Ens hem trobat sorpreses molt xules, com això de Reus, també, a Galatea, que estem allà. Moltes cosetes molt curiosetes. Ara aquest mes sortim a la revista Enderroc, de música. Home, i heu sortit a moltes ràdios, també, També, com ràdio, també vam estar aquí mateix molts cops amb tu, també, durant tot el projecte, durant tot el procés. És que el procés l'hem viscut una miqueta amb tu i hem de dir que va ser un projecte pioner i que ha sigut molt ben acceptat i que la Casa Verkami, que són els que ho fan, deuen estar molt contents i molt agraïts perquè realment ha funcionat amb moltes altres idees de la gent que a través d'aquesta manera de finançament poden dur-ho a terme. Exacte, la gent s'ha vist ja dient, bé, aquesta gent estava molt boja, en el sentit de les 100 vinagretes, però vam anar explicant a cada persona què era el micromecenatge, no ens estàvem de res, vull dir, també ens agradava dir què era i de què participàvem. I en aquest cas la gent es va animar molt. I molts grups de música, a través de demanar micromecenatge amb ells, que ens donguessin alguna cosa, suposo que ells també han anat pensant... La idea i, naturalment, l'han adaptada a el que ells necessiten. Exacte, avui una cuinera que és de Girona, la Yolanda Bustos, m'ha enviat un correu dient, hòstia, gran iniciativa, t'he anat seguint tot el procés, i que això m'ho digui una cuinera de la seva talla, dius, carai, això dona gust, no? d'un micromecenatge i de que la gent hagi participat en aquesta aventura i que, de fet, va molt bé. El dissabte estem al carrer Sant Benet presentant el llibre. Allà ens veurem, doncs. Sí, doncs tanquen el carrer i allà ens hi han posat. Si no plou, que espero que no plogui, espero que no, presentaré la desfilada de models. Carai, molt maques, eh? Sí, i tant. Ja me les conec. Sí, guapíssimes, guapíssimes. La festa, doncs, serà a cel obert i penso que és una iniciativa del carrer Sant Benet, que és la segona, important, sobretot per donar a totes les persones que estan en aquell carrer doncs, molta vida i que els mataronins coneguin el comerç de proximitat. Això és interessant, també. I passant d'un carrer Sant Benet, que anem al carrer del Torrent, que està allà al costat, els veïns, doncs escolta'm, el restaurant El 900, que presenta les 26... És tan llarg això que ja no ho sé dir-ho. 26 jornades de bolets, amb en Josep Maria al capdavant, el xef de cuina, el meravellós. Tota la vida ha estat allà. Va ser el meu primer profe de cuina, no t'ho perdis. Què dius? El meu primer profe de cuina, i tant. El veig molt exigent, Vull dir que no és una persona... Sí, no, era dels més punyeteros, però d'això també s'aprèn tot. I tant, sens dubte. Els meus dos profes van ser Josep Maria del 900 i després en Jesús, que és el cap de cuina de la Rosaleda, del carrer Altafulla. Aquests dos van ser els meus pioners i gràcies a ells he continuat la cuina, si no l'hagués abandonat i hagués fet una altra cosa. Doncs en aquest restaurant al 900 han posat, dedicat a nosaltres, un plat a la carta de les 100 vinagretes d'autor
i a part presentem el llibre el dia 18. Així, Em Josep sembla Maria fantàstic. ha arribat ja a aquests extrems de locura. El Josep Maria, de totes maneres, suposo que deu estar molt satisfet d'haver tingut un alumne avantatjat. Bé, un alumne que ha això posat molt supo- de morro. O sigui, Ah. no sé si ho he pres d'ell o d'algú altre, però No, bé. jo crec que ho has après de les circumstàncies i Sí. que s'ha de tirar endavant. I d'adaptar-nos al medi, és com Ah, això i que diem tant. dels cursos de cuina, de les àvies, de la gent jove que vol fer coses i a vegades queda limitat un menú, una carta, una pizza amb alguna més, et costa 15 euros. Vull dir, a veure, tant per tant, estem tots a casa, estem tots a gust, aprenem una mica de cuina a la pròpia casa. No t'has de moure, Exacte. si fa fred, ara que ve l'hivern, d'aquí 4 dies... Exacte, Doncs, tot perfecte. Vull dir, per tant, el llibre és com una mena d'unió de tots aquests termes i que bé, que estem molt agraïts, de veritat, de tot, estem molt contents. Pere, de totes les vinagretes que tu has fet, a les 100 vinagretes d'autor, quina és la que destacaries? A tu, quina és la que més t'agrada? Ai. Tens alguna de preferida? Jo no et destacaria ja sinó vinagreta, sinó producte. Producte. La maduixa, per exemple, és increïble per cuinar. És molt bona i sorprèn molt amb peixos. Quan tractes alguna maduixa, sigui amb vinagreta, amb salsa, i ho poses en un peix, hosti, dona un contrast molt xulo i, hosti, pell de gallina, Ja ho trobava a faltar jo, això del pell de gallina, per quan parla de cuina i també de música. I també de música, I sí, també sí. de música, No, tot jo- és pell de gallina. Tot Les el que li agrada. cireres també són bàsiques. Home, de cireres jo vaig tastar no fa gaire, amb una mostra gastronòmica, un gazpacho de cireres. Que bo. Boníssim. Boníssim, eh? La cirera dona un joc i una vida en un plat. Una cosa exquisita. Vaig pensar, oi, mare meva, ara veuràs tu, perquè jo l'ajo blanco, el gazpacho andaluz, de 40.000 maneres, perquè cada maestrillo tiene su i librillo, tant. Aquí cadascú li posa la seva gràcia, però a mi m'agrada molt. Però no té cap secret fer gazpachos ni de cirera ni de síndria. T'ho pinten tot d'una manera i t'ho fan a les revistes d'una foto i una cosa. I a vegades algun restaurant t'ho pinten allò amb construccions, que dius, ara, has fet el mateix que un gazpacho i has tirat síndria. No ens enganyem. Sí, els productes bàsics han de ser-hi. Jo me'n recordo d'un restaurant que havia estat en el Raïm, carrer Barcelona, ara ja ho puc dir, sí, que van tancar, però ara ja puc criticar una mica amb ells. L'últim cuiner que va entrar ens havia fet, ara farem una mica de cuina d'autor. I, per exemple, un plat era suprema de lluç amb crema de pèsols, teulo, no sé què li deia, de pernil de jabugo i oli de pistatxo, de festuc. Sí. Crema de pèsol, bullir pèsol, triturar pèsol. Xim-pum. Sembla que ara té quit, però és veritat. El suprema de lluç marcat a la planxa, una mica cuit, i a sobre la teula, el que li vulguis dir, de pernil, és simplement al forn, que quedi ben cruixent. I l'oli de festuc, de pistatxo, és tan senzill com calentar l'oli, festuc una mica sofregit i a dintre. Per tant, no hi ha gaire secret amb aquestes noves cuines, però el que sí que és maco és les construccions, és com es presenta el plat, Aquí els està aromes, el- les hores que passen fent un plat. Això és una virgueria. Jo no sé si tu estaràs d'acord amb mi que aquestes cuines d'autor, les que estan molt ben fetes, són veritablement petites obres d'art. Home, i tant. I, de veritat, vull dir, a vegades em diu la gent, ai, que ja són 10 persones a la cuina, o 14. Sí, però has vist el que fan? Així, això no ho fas tu, eh? Un posa l'enciam al revés, l'altre posa l'escarxofa fent la vertical puente, i l'altre no sé què. Dius, mare meva. Jo no, això. Jo em poso nerviós en aquests temes. En aquest tema tu ets cuina tradicional, cuina que les mestresses de casa i els amos de casa, si volen quedar amb la parella, com ha fet alguna que d'altra vegada, doncs ja saben, truquen en el Pere. Exacte, que Quedem. truquin A quin telèfon t'han de trucar? al 635 896 488. Això 635, mateix. repeteix. 896 896 488. 488. I si no, que truquin a la ràdio, que, Oh, i tant, o que nosaltres l'Encarna, els hi la Carme, o donarem. qui sigui, De seguida els em hi donarem. faciliten. És una idea així, ja et dic, una mica ja molt més elaborada, és la segona temporada que ho fem, i ja et dic, moltes sorpreses, moltes coses, a través del llibre també hi haurà convidats, hi ha de tot. Hi ha de tot. El Rosa Luxemburg, que ara sonaven ara mateix, també vam anar a un concert, també amb el llibre, una història molt xula. O sigui, va més enllà d'un llibre de cuina, ja és... I és una mica de tots, És un nen bastant mogut, que a més ha après a volar. exacte, i vola molt alto. I vola molt alt, de la que nosaltres ens en alegrem moltíssim i sempre ens en farem ressò, perquè ens estimem amb el Pere Cardona, perquè sabem que és una persona treballadora,
professional i que sempre que puguem el tindrem aquí amb nosaltres perquè ens vingui a explicar què passa amb la seva vida i què és el que fa professionalment parlant. I tant. Moltíssimes gràcies, A tu, Maria Pere, Lluïsa. que tinguis molt d'èxit i fins a una altra. I tant, fins una altra. Bon dia. I ens n'anem, senyores i senyors. L'última hora a les vies de so ha estat el nostre company Pere Sánchez.